En el vídeo d'avui desenterraré un fòssil de dinosaure, o bé, almenys una cosa que s'hi assembla. La meva parella és molt bromista i fa un temps em va regalar aquest kit d'aquí. I per què dic que és bromista? Perquè al final jo vaig estudiar antropologia, però ella sempre em fa la broma i em diu que vaig estudiar arqueologia o paleontologia i per tant em va fer aquesta mena de broma regalant-me aquest kit d'excavació de fòssils fa ara ja jo crec que un any pràcticament, i un dia el vaig començar a desenterrar però ho vaig deixar a mitges i avui vull completar aquesta excavació i descobrir quin d'aquests dinosaures em tocarà. Serà un tiranosaure, un triceratops, què serà? Ho veurem a continuació, però en aquest vídeo no només desenterraré aquest dinosaure, sinó que també us explicaré algunes dades interessants sobre aquest grup d'animals que va habitar la Terra durant milions i milions d'anys, i entre aquestes dades hi ha algunes com el fet de que parlaré sobre una dada que quan la vaig escoltar em va impactar molt, perquè i si us digués que realment no tots els dinosaures es van extingir? Bé, no us faig més spoilers i comencem. Doncs molt bé, ara tocarà obrir el kit i us aniré ensenyant abans de començar totes aquelles coses que necessitem per desenterrar un fòssil de dinosaure. Entre aquestes coses hi trobem una mena de pinzell per anar traient la pols i aquest estri de fusta que serveix per picar les parts més gruixudes del guix per agilitzar una mica la feina. I a part dels estris, per aconseguir excavar necessitaré el més important de tot, el fòssil del dinosaure. Com podeu veure ja està començat, es pot intuir quin dinosaure és, però bé, m'és igual, jo començaré a excavar i abans de començar també us vull comentar que els paleontòlegs es passen mesos, inclús anys, anant amb molta cura, anant excavant a poquet, tenim molt cuidado de no fer malbé un fòssil que pot ser de gran valor històric per la humanitat, i jo, en el meu cas, com que és un fòssil que no val res, el que faré és excavar el màxim de ràpid possible i mentrestant us aniré explicant algunes dades d'interès sobre els dinosaures. Sabíeu que el primer fòssil de dinosaure va ser descobert ja fa més de 200 anys? El va descobrir un paleontòleg anglès a l'any 1824. En aquell moment es va trobar un os gegant del que avui coneixem com a megalosaure. Fiqueu-vos en la seva pell. Imagineu-vos que sou una persona que no coneix el concepte de dinosaure i us trobeu a l'any 1824 amb un os d'aquesta envergadura. Estic segur que es va quedar flipant i devia pensar que potser era un drac o un monstre el que havia trobat en aquell moment. Sabíeu que a Catalunya també hi havia dinosaures? Sí, pel terra que esteu trepitjant avui també hi van passar dinosaures. Un dels exemples de dinosaure que va viure a Catalunya és un titanosaure, un herbívor de 15 metres va estar trepitjant el terra que avui coneixem com a Catalunya. No em vull imaginar el que seria estar passejant, per exemple, per Montserrat i de cop trobar-te amb semejante mastodonte. I per acabar, una dada que segur que us impactarà molt si no la coneixeu. Sabíeu que tots els ocells són dinosaures evolucionats? Jo quan vaig escoltar això em vaig quedar flipant. Jo tenia la idea que fa 60 milions d'anys un meteorit va caure a la Terra i va acabar amb la vida de tots els dinosaures. Però no, alguns d'ells, alguns exemplars, sobretot de les espècies més petites, van aconseguir sobreviure i amb el pas dels milions i milions d'anys van anar evolucionant fins a crear una nova categoria d'animals, les aus. Així doncs, quan vegis un colom per plaça Catalunya, para't a pensar que els seus avantpassats eren exemplars de dinosaures. És una dada que a mi em va deixar flipant i si no la coneixíeu, ho podeu deixar en els comentaris. Bé, doncs aquí tinc el fòssil de dinosaure ja desenterrat. Només vull dir que després d'això admiro molt la feina dels paleontòlegs, ja que jo no m'he estat més de 20 minuts per aconseguir treure el dinosaure de la roca i no em vull imaginar el que deu ser estar mesos i mesos excavant a poquet per no fer malbé els ossos. Així que, paleontòlegs, sou uns cracs i jo ara hauré de netejar aquest desastre que he muntat sobre la taula i em posaré a editar aquest vídeo perquè el pugueu tenir quan abans millor. I res, ens veiem la setmana que ve en el pròxim vídeo.